Bé, bon dia a tothom, benvinguts. Soc en Màrius Serra, de 5 lletres, i avui conduiré el lliurament d'aquests premis que ja tenen una certa edat, molta més edat que molts dels joves xiquetes i xics, marrecs, manyacs, nenes, bailets, al·lotes i nins i infants, i potser alguna infanta, si ens escolta alguna infanta, també benvinguts tothom. Els més de 7.000 que heu participat a través de les biblioteques, de les escoles, de les llibreries. De tots aquests, en aquest acte avui sou 769 en 56 grups i 24 entitats als que esteu connectats a l'espera de saber, de conèixer els guanyadors en les diverses categories d'aquests premis literaris. Òbviament, vosaltres sou els protagonistes perquè en sou els jurats i heu estat els que heu decidit qui guanyarà amb els vostres vots. Però també fem extensiva la benvinguda a les autores, als autors, les editores, els editors i a totes les entitats, a les institucions, a la gent de la premsa i a tothom que ens estigueu seguint amb el micròfon tancat, que ara no sé què he sentit per aquí, amb el micròfon ben silenciat, també els que ens esteu seguint a través de YouTube, o molt millor encara, això és una cosa que com fa com il·lusió de dir, benvingut en potència al futur. Senyors que ho veureu en diferit els propers dies, les properes setmanes, vés a saber quan, també sou benvinguts a aquest acte. L'acte constarà de dues parts, clarament diferenciades, atrapallibres d'una banda, protagonista jove de l'altra. Com podeu observar, els noms dels dos premis que avui es lliuren en les diverses modalitats. Per cert, amb el coixinet davant, atrapallibres, i amb el coixinet davant, o hashtag, etiqueta protagonista jove, podeu difondre tot el que desitgeu sobre això en les xarxes. I l'última qüestió d'instrucció, teniu un sobre en el seu moment, sobre que sabeu que és una preposició sobre, però també pot ser un nom, és un d'aquests objectes que conté alguna informació oculta al seu interior i en el seu moment ja us advertiré, ja us avisaré, obrirem i passarem a resoldre algun dels enigmes. D'entrada, sense més dilació, dono la paraula perquè us faci una salutació de benvinguda al senyor Lluís Zandrera, president del Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil, que té aquest nom tan onomatopeic que sembla que us faci una foto. ClickCat. Lluís Zandrera, tens la paraula. Gràcies, Màrius. Bon dia, bona hora a tots. Volia començar donant les gràcies a tots aquests infants i joves, però veient aquest desplegament, aquest muntatge tan increïble, m'agradaria començar en què tots valorem la feina feta per la Marta Roig i el Marc Alabart, perquè realment estic impressionat de la quantitat de gent que hi ha aquí, de que molt a pesar d'aquests temps difícils que ens toca viure, puguem veure'ns tots, encara que sigui d'aquesta manera virtual, però realment felicitats, Marta, felicitats, Marc, perquè és realment impressionant. I ara, sí, m'agradaria donar les gràcies a tots aquests joves, a tots aquests infants joves que han participat com a jurat, que exercint el seu dret a vot i amb una opinió i un criteri propi, i molt especialment a tots aquells que estan participant aquí avui directament. Vull dir, això té més mèrit encara. M'agradaria també, per suposat, agrair a tots els docents, bibliotecaris, llibreters que han acompanyat aquests infants i joves en aquesta gran aventura. Agrair, per suposat, autors, editors, il·lustradors que treballen compromesos amb una literatura de qualitat, que no ens tinguin mai els infants i joves i que els ofereixin bones històries a través de la paraula i la imatge. Agrair també a les comissions d'experts que llegeixen tot l'any tots els llibres que es publiquen a fi d'escollir els llibres finalistes de cada edició. Agrair, des de luego, l'equip tècnic que fa possible tot aquest desplegament i agrair a les institucions que ens han acompanyat sempre. Veig per aquí
bons amics de diferents institucions, Generalitat, Ajuntament, serveis bibliotecaris, educatius, i que sobretot es fan ressò d'aquest premi tan important. Penseu que és un premi bastant únic. Jo crec que a la resta de l'estat espanyol, des de luego, no hi ha cap premi similar i que jo sàpiga hi ha alguna experiència fora de les nostres fronteres, però des de luego no amb l'èxit aquest. I per acabar, m'agradaria tindre com un record per gent que ha fet molt per aquest premi. De fet, són les persones que van començar, que van encetar aquest premi, com molt bé deia el Màrius, bastants anys abans, que van ser la Rosa Mut i la Marga Mateu, que si no m'equivoco la tenim per aquí avui. Almenys m'ho ha promès aquest dematí que ens estaria seguint. I sense més dilació, torno la paraula al Màrius perquè anem començant l'acte. Moltes gràcies a tots. Bé, moltes gràcies, Lluís. Gràcies a tothom per ser-hi. Realment aquí ens busquem com si fóssim en un àlbum de segells, en una col·lecció, i ens anem buscant sempre, però hi sou molts i moltíssima gent, alguns en grup, d'altres individualment. Abans d'entrar en matèria, perquè com podeu veure, jo visc envoltat de llibres sempre, jo sóc a casa amb una biblioteca enorme, però me n'he posat uns quants per aquí darrere, que són els que avui estan en joc, I després els anirem veient i anirem resolent l'enigma de qui s'han portat cadascun dels premis. Però abans us vull posar un repte a totes les xiquetes i xiquets, a totes les nenes, els nens, els nins, els al·lots, tothom qui sigui aquí. Us faré un repte que podeu participar-hi durant tota l'estona que estarem desgranant els guanyadors de cadascuna de les categories a través del xat d'aquí del Zoom. Mentre donem la veu a autors, traductors, editors, vosaltres podreu anar barrinant també el repte. El repte que us poso, el primer dels dos reptes que tindreu, és relativament senzill. És a partir de la paraula atrapallibres. Com podeu veure, atrapallibres són dues paraules en una, del verb atrapar, enxampar, agafar, i dels llibres. Què us he de dir dels llibres, no? Això té 13 lletres, atrapallibres. Jo us poso com a repte, us demano que trobeu tots els grups i cadascú de vosaltres durant aquesta estona, d'una manera que ara us diré a través del xat, la paraula més llarga que pugueu formar amb aquestes 13 lletres. Justament amb aquestes 13, és a dir, atrapallibres té 3 As. Doncs podeu fer servir 3 As per la vostra paraula, però no 4. 2 sí, o serà més curta. Òbviament, ja partiu de que atrapa té 6 lletres i és una paraula correcta. Llibres ja en té 7 i també és una paraula correcta. A partir d'aquí podeu pujar 8, 9, 10... Us adverteixo que jo sàpiga no n'hi ha cap que tingui les 13, perquè l'única condició, com no pot ser altrament, és que la paraula sigui correctament formada i sigui al diccionari. Ara, atenció, si entreu al DIEC, al diccionari, busqueu llibres, no ho trobareu, trobareu llibre, però el seu plural, òbviament, sí que és correcte. I les formes verbals també valen totes, encara que en el diccionari només tingui entrada l'infinitiu. Per tant, repte llançat, atrapallibres, 13 lletres, a veure qui troba, quin de vosaltres troba, perquè hi haurà premi al final, la paraula més llarga amb aquestes 13 lletres. Com ho heu de fer? Al xat. Al xat trobareu que si escriviu allà us veurà tothom i diu, home, aquí aleshores em copien. No, en el xat, com sabeu, el vostre portaveu, el vostre professor, qui sigui que té a la mà el ratolí, pot escriure privadament i trobareu que hi ha un usuari que es diu AtrapaPJ, en majúscula. AtrapaPJ, d'atrapallibres i de protagonista jove, òbviament. Aquest és l'usuari al qual privadament li heu d'enviar, perquè això m'arribarà a mi i com a jutge únic amb l'ajut del DIEC, després, en el seu moment, revelarem i desvelarem qui s'emportarà el lot de tots aquests llibres que són els finalistes. Per tant, primer repte llançat a través del xat, la paraula més llarga amb les 13 lletres d'atrapallibres. I passem ja tot seguit a començar
a desgranar els llibres que són finalistes de les 3 primeres categories, que és el Premi de Literatura Infantil Atrapallibres en la seva 7a edició. Comencem per la categoria de 9 anys. Com us he dit, els tinc jo tots per aquí darrere, però ara els veurem també per pantalla. Aquests, els 3 finalistes, entre els quals hi ha un guanyador, i us el llegeixo, estan aquí en un ordre. Podem fer servir l'ordre que vulgueu. Va, jo decideixo fer l'ordre alfabètic, de cognom d'autors. Per tant, us llegeixo Leire Bilbao, Bicho Poemes i altres bèsties, amb les il·lustracions de Maite Mutuberria i l'adaptació de Jaume Subirana, editat per Calandraca. També, després, per ordre alfabètic, Nicola Davis, El dia que va arribar la guerra, amb il·lustracions de Rebecca Copp i traducció de Carla González per l'editorial Alba. I també de Asa Lind, El llop de sorra, amb il·lustracions de Maria Elina Méndez, traducció de la Carolina Moreno i Tena, i publicat també per Calandraca. Ara veureu que hi ha hagut, sense que encara us reveli res, hi ha hagut molts vots i aquí hi ha hagut gairebé unanimitat, fixeu-vos. Això si fossin els formatgets d'unes eleccions. N'hi ha 2.697 vots per al guanyador i els altres dos, segon i tercer, han quedat frec a frec. Podeu allò intentar especular. No cal que ho digueu a ningú, però penseu qui deu haver guanyat, qui deu haver guanyat. Ho sabrem tot seguit de seguida. Abans, però, veiem a la categoria de 10 anys també les 3 obres finalistes que entren, de les quals sortirà l'obra guanyadora. En aquest cas, us ho llegiré per ordre alfabètic de títol. Va, l'ordre alfabètic és el més just de tots perquè ningú pot calcular si ha quedat primera o segona. Per tant, com a títol comença amb la L, la Liang dins el quadre de la Núria Franquet i Font, amb il·lustracions del Miguel Gallardo i publicat per La Galera. Després tenim entre la O i la U, la O de Off, títol ben breu, de Xavier Salomó i editat per Flamboyant, que és el nom d'un arbre. I, finalment, Un dia com tu i com jo, de la Erna Sassen, il·lustrat per Martin van der Linden, en traducció de Gustau Reluí, editat per Takatuka. Amb el cas dels formatgets o les barres de votació, veureu que aquí la cosa ha estat una mica més competida per la medalla d'or. En la primera posició de 2.744, 2.558, el bronze anava una mica allò traient la llengua darrere, però la cosa ha estat competida. Qui serà, ben aviat ho sabrem. I la tercera categoria per edat d'aquest primer premi que avui donem, d'Atrapallibres, és la de 11 i 12 anys. En aquest cas, us ho llegiré per ordre alfabètic de les editorials. Per tant, EDB publica Palmira i l'efecte crisàlide de la Gisela Pou amb il·lustracions d'en Francesc Rovira. Després de la E tenim la L de La Galera. La Galera publica Hotel Winterhouse de Ben Gutterson amb il·lustracions de Chloé Bristol i la traducció de l'Oriol Sánchez Baquer. I finalment, segons l'ordre alfabètic editorial, Viena, amb V baixa, publica El peix número 14 de Jennifer L. Holm amb il·lustracions de Gustavo Roldán i la traducció del Marc Donat. Aquí sí que la competència ha estat ferotge. És ben bé, si fos una etapa ciclista, s'hauria dirimit a la photo finish, al darrer moment, per 4 vots. Imagineu-vos si són importants els vostres vots, que han donat aquí per 4 vots a una d'aquestes obres magnífiques. Per tant, sense més dilacions, ara és aquell moment en el qual heu d'agafar aquesta preposició transformada en nom, és a dir, aquest sobre, i obrir-lo perquè algú a dins tindrà les solucions de cadascun d'ells. Obriu, ara és el moment en què tothom obre el sobre i busca al seu interior el que tingui resultats. N'hi ha que no tindreu res. És com el sobre sorpresa, això de la fàbrica de xocolata. A veure,
Comencem per la categoria de 9 anys. Quin grup, quina escola, qui és que té el sobre amb el guanyador, que obri el micròfon i ho digui, que parli ara. Tic-tac, tic-tac. Nervis. Hi ha molt de moviment, veig jo aquí a les càmeres, sobres que s'obren, sobres que es tanquen. On és? On és? On és? On és? On és? On és? Hi ha algú? Hi ha algú que s'acosta al micròfon? Veig panxes de gent que s'acosta a la càmera, però no hi ha cap grup que estigui obrint el micròfon. Dieu nosaltres. Ara, bon dia. Qui sou? Heu de dir el nom del vostre escola, biblioteca, grup i el nom dels nens que llegiran el veredicte. Hola. Hola. Qui sou? Ara hem tancat. Jo us busco, però no us veig. Bon dia. Hola. Hola, bon dia. Bon dia. Som la Salle Santa Coloma de Farners Molt bé. i em sembla que tenim el sobreguanyador de la categoria de 9 anys. Uau! I qui ens ho llegirà? Qui ens ho llegirà, això? Va, emoció, emoció. Veniu els dos encarregats de llegir-ho, veniu cap aquí. Que diguin el seu nom, abans de revelar l'obra guanyadora. Dieu el vostre nom, va. Vale. Sílvia. Hola, Sílvia. Hola. Carles. Hola, Sílvia i Carles. Qui dels dos llegirà el guanyador? Vale, els dos. Els dos. Tots dos alhora! Carai! Vinga, jo us ho diré, jo us donaré a 3, 2, 1 i ho dieu, d'acord? 3, 2, 1 i el guanyador és... El llop de sorra. El llop de sorra! Moltíssimes gràcies, Dasalin. Aquesta és l'obra guanyadora del 9 anys, un gran aplaudiment i gràcies a la Sílvia i al Carles de l'Escola La Salle de Santa Coloma de Farners. Moltes gràcies. Anem ara al guanyador de la categoria de 10 anys. Algú li ha sortit el sobreguanyador? Jo ara em sento com quan jo era petit, a un poble on jo anava, a Matadepera, per trucar hi havia una senyora que et connectava. Tu trucava, no hi havia números, no, hi havia la centraleta. D'on truca? Un moment que li passo. Doncs em sento així ara. A veure, qui té el de 10 anys? Jo tinc aquí moltes imatges, però us hauria de sentir. Hola. A veure... Qui està a prop del micròfon? Ara s'obre el micròfon, un lloc que diu Biblioteca Botarell. Hola, bon dia. Bon dia, Biblioteca Botarell. A veure, qui són els encarregats de llegir aquest veredicte? En Xavier i Sabina. Xavier i Sabina, benvinguts, bon dia i bona hora. Ho fareu també a l'hora, com els vostres companys, sí? Us dono pas? Vinga. 3, 2, 1 i el guanyador és... Carai, això, off! Aquest ho teníeu fàcil, Us ha tocat el títol més curtet. Moltíssimes gràcies, Sabina. Gràcies, Xavier. Gràcies, Biblioteca Municipal de Botarell. Ens en queda un de resoldre aquest misteri, a veure qui deu tenir el sobre de la categoria d'11 i 12 anys. A veure... Li passo, posi'm, connecti, que faig de telefonista. Jo vaig passant pantalles, però no veig moviments, És que ara... Hola, qui sou? Salutacions des de l'escola El Castellot del Penedès i tenim aquí, us presenteu? Jo soc l'Èlia i jo soc el Fèlix. Èlia i Fèlix, sí? Sí. Molt bé. Moltes gràcies al Castellot de l'Escola Castellot. Si us plau, digueu-nos qui és el guanyador de la categoria de 11 i 12 anys. A la de 3, 2, 1, qui? El Mira i l'efecte crisàlida.
Fantàstic, això. Palmira i l'efecte crisàlide. Un aplaudiment també pels del Castellot. Molt bé, moltes gràcies. Recapitulem sense contaminació auditiva, no pas per vosaltres, sinó per aquest univers del Zoom. Recapitulant, a la categoria de 9 anys tenim com a més votada, exactament, aquí els podeu veure, El llop de sorra d'Asa Lind, amb il·lustracions de Maria Elina Méndez i traducció de Carolina Moreno, de Calandraca. Ara els hi donarem la paraula al representant. Anem a veure que tindreu una sorpresa alguns dels votants perquè tindreu l'autora amb tots vosaltres, però abans recapitulem també que a la categoria de 10 anys el guanyador ha estat Off de Xavier Salomó. Aquí ho teniu, aquí la cosa ha anat justeta, amb Flamboyant. I en la categoria d'11 a 12 la guanyadora ha estat Palmira i l'efecte crisàlide per palets de la Gisela Pou, editada per EDB. Moltíssimes gràcies a tots per votar, per explicar-nos-ho i per fer-ho d'aquesta manera tan emocionant. Tornem, doncs, a una pau, una certa tranquil·litat i tinc el plaer d'anunciar-vos que ara per tots vosaltres la guanyadora de l'obra de la categoria de 9 anys, Asa Lind, assistida per la traductora, que els traductors són importantíssims per la globalització de la literatura, la traductora Carolina Moreno Tena, que ens farà la traducció simultània. Elles dues tenen unes paraules per tots vosaltres. Per tant, Asa, go on, Carolina, som-hi. Hej alla! Hola a tothom! Jag har entès bé, no? Jag måste säga, det här är så väldigt roligt. Diu, això és realment molt divertit. Precis, som författare så kan ju jag bara skriva ord. Det är mitt jobb, samla ord och sätta dem på rätt ställe. Jo, com a escriptora, jo l'únic que sé fer és jugar paraules, combinar paraules i jugar amb les paraules. Men sedan måste det till översättare för att böcker ska resa över alla gränser. Diu, però després necessitem els traductors perquè el que jo escric pugui viatjar i passar fronteres. Och utan till exempel Carolina, utan Carolina skulle Sandvargen aldrig ha kunnat resa till det katalanska språket. I sense la feina de Carolina, que ja li dic les gràcies, tac, el que jo he escrit no hauria pogut viatjar fins a la llengua catalana. Men sen behövs det ju läsare. Utan läsare, läsaren ger boken liv. Els llibres necessites lectors, perquè sense lectors el llibre no té vida. Och när läsaren väljer böcker och så får man pris, det är så stort så att jag kommer att dansa och sjunga hela dagen idag. Sí, quan després aquests lectors et donen un premi, aleshores és total, l'alegria tornats. Jo passaré tot el dia ballant i cantant de l'alegre de contenta que estic. Tusen tack alla. Tack. Moltíssimes gràcies a tots. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Enhorabona a totes dues. Asa, Carolina, sense la teva participació, diguem, no ens hauria arribat un llibre tan meravellós ni ara us hauríeu pogut fer aquest agraïment. Moltes gràcies i enhorabona per molts anys, que continueu fent tan bona feina. Merci. Jo volia donar les gràcies a tots també, a Calandraca també i a l'autora per haver-ho escrit. I tant. I sobretot a tots els nois i noies que l'han llegit i que se l'han fet una mica seu i que li han donat vida, com deia la Bossa. O sigui que gràcies a tots, de nom de part de l'editorial també, de Calandraca. Molt bé. T'estan escoltant tots perquè ells han estat els veritables jurats d'aquest premi i ells són els que l'han triada. Moltes gràcies, Carolina. Gràcies. Thank you very much, Asa. Ok.
Molt bé, passem la paraula a l'autor de l'obra guanyadora de la categoria de 10 anys, que és en Xavier Salomó, i que ha posat el títol més curt de totes les obres que s'havien presentat. Només 3 lletres. Off. Xavier, tot teu. Hola, bon dia. Em sentiu bé? Sí, Sí, endavant. em sentiu bé? Ok, perfecte. Escolteu, gràcies pel premi, gràcies al CLICCAT, al comitè de la selecció, als lectors, als clubs de lectura, als prescriptors i a les biblioteques i escoles i llibreries que fan possible aquest premi i a l'editorial Flamboyant per la confiança a cegues que ens tenen a mi i a la Meritxell Martí permetent-nos fer llibres arriscats i honestos. No sé si és la primera vegada que l'Atrapa-Llibres és atorgat a un llibre sense paraules, però això em fa especial il·lusió. I us haig de confessar que tenia molts dubtes de com afrontaríeu la lectura d'Off perquè encara no estem acostumats a llegir llibres sense paraules. Quan obrim Off, el primer impuls, no sé si em sentiu o sentiu a una escola. Sí, hi ha una mica de contaminació acústica. Si algú té el micròfon obert, si us plau, el tanqui. Endavant, Xavier. Merci. Dic, quan obrim Off, el primer impuls és cercar els textos que ens guiïn, que ens expliquin, que ens acompanyin. I quan no trobem els mots, passem les pàgines ràpidament pensant que allò que veiem ja ho entenem, que podem anar ràpid, que amb un cop d'ull ja fem. Però aleshores, si el llibre és prou potent, potser alguna cosa ens ha atrapat. Si els narradors visuals hem estat capaços de captar per un moment la vostra atenció, potser teniu la necessitat de recomençar i fixar-vos en allò que us diuen les imatges. Què expliquen, com ho fan, quin és l'ús del ritme, dels colors, com està marcat el pas del temps, quines emocions sentim quan veiem la nena abraçada al cérvol o ens capbussem en el sentiment agredolç de l'última doble pàgina quan veiem els dos protagonistes petits davant de les centrals nuclears tan amenaçadores, gegantines, que recorden els molins del Quixot. I aleshores apareixen les preguntes i els dibuixos us en resolen algunes, però d'altres no. D'altres queden suspeses a l'aire perquè ja és això, cadascú ha de poder trobar-hi la seva resposta. D'aquí l'exigència d'Off, d'aquí la singularitat dels llibres muts. Vaig començar a dibuixar Off després d'assabentar-me de l'accident nuclear de Fukushima el 2011 al Japó, que em va recordar al mateix temps a l'accident de l'any 1986 de Txernòbil, quan jo tenia tan sols 10 anys. Aleshores, ma mare es va assabentar per la ràdio que un núvol tòxic s'estava desplaçant pels cels europeus i ella va tancar totes les finestres de casa i durant 2 dies a mi i a la meva germana no ens va deixar sortir. Us sona aquesta situació de que no us deixin sortir de casa? L'heu viscut, però multiplicada enormement. D'aquella por que vaig sentir a quelcom invisible però perillós, em va sortir aquest llibre. Que ara vosaltres doneu un premi a un llibre mut com Off em fa sentir esperançat quan observo el món i la pandèmia que estem vivint. Esperançat i desitjós que del tancament i les restriccions que us han imposat en traieu quelcom de potent. Us recordeu quan a tots els infants i joves us van identificar com a principals transmissors del virus i degut a això us van engarjolar a casa durant mesos mentre que molts adults passejaven els seus gossos pel carrer tantes vegades com fes falta? Vosaltres no podíeu sortir ni a buscar una barra de pa, ni llançar les escombraries. Pocs mesos després es demostrava el contrari. Passàveu de ser els principals transmissors del virus als últims. Però ningú se us ha excusat. Ningú us ha demanat perdó encara. Desitjós deia que totes aquestes restriccions, doncs, que totes aquestes experiències que hem viscut, en traieu alguna cosa bona, potent, perquè Off, el llibre que heu escollit guanyador, en el fons parla de tot això. D'un infant i d'un cérvol que aturen una central nuclear, sí, però també una manera de pensar i una manera de fer, adultocèntrica i despreciativa cap al medi ambient. En el fons, sabeu que sou els protagonistes de la nova història que està a punt de començar, que també porteu capes vermelles i que haureu de pagar molts botons per tal que rebroti el verd, per tal que situacions com les que hem viscut no es repeteixin. A pagar per tornar a començar. Gràcies, de veritat, per tots aquests vots i per haver llegit Off. Merci. Moltíssimes gràcies, Xavier. Un aplaudiment que no t'arriba a les oïdes perquè estem tots en off, però Sí. que pots percebre i que està molt clar que és un reconeixement. Molt bé, estem doncs, a punt
de donar la paraula a la tercera de les guanyadores. Jo he anat recuperant d'aquí de la biblioteca de darrere aquests 2 primers llibres guanyadors i ara recupero el que toca. Però abans dir-vos que estan arribant moltíssimes lletres de repte i que potser haurem de fer un desempat entre alguns. Atenció, encara us queda un moment mentre donem la paraula a la guanyadora d'aquesta, la categoria d'11 a 12 anys, amb aquest llibre Palmira i l'efecte crisàlide, la Gisela Pou, amb il·lustracions del Francesc Rovira i editada per EDB. Gisela, bon dia, benvinguda, enhorabona. Molt bon dia. Bueno, ja heu vist que això és guanyar per 4 vots, És una cosa... Bé, abans de res, voldria felicitar ja no tan sols els guanyadors, sinó també a tots els que han participat. I després farem un llistat d'agraïments. Primer de tot, a l'editorial, a la Reina Duarte, que va fer confiança en el llibre i per això el podeu llegir, si no estaríem un calaix, o en un altre editorial, també és cert. Després, el CRICCAT, per tenir aquesta idea genial de fer engrescar la lectura a tots els alumnes. I en un país on hi ha tants escriptors i n'hi ha tant de bons, doncs haver triat la Palmira, la veritat és que molt agraïda i molt honrada. En tercer lloc, volia felicitar a vosaltres, els mestres, els bibliotecaris, bibliotecàries, els llibreters, que sense vosaltres res de tot això seria possible. Perquè heu engrescat a la lectura tota aquesta canalla i això no té preu, és un tresor que tenim nosaltres. I per últim, nois, a tots vosaltres, a tots els que heu participat a la Trapalletres. Un llibre no és res sense uns lectors o sense uns visualitzadors, com diu el Xavier Salomó. Sense això seria impossible. Una mica Palmira i l'efecte crisàlide va néixer o va sorgir a partir d'una pregunta que es fa la protagonista, una nena de Barcelona que es diu Palmira i un dia mira la tele i veu que tot el dia s'està parlant d'una guerra de Síria i una nena que es diu Palmira, com ella, i com una ciutat que ha estat destrossada, que ho ha perdut tot. Ho ha perdut tot i viu en un camp de refugiats fora del seu país, no té pares, no té família i ha de començar de nou i només té 13 anys. Aleshores, aquesta, la Palmira nostra, la Palmira de Barcelona, es pregunta, i si jo fos ella? I a partir d'aquesta pregunta s'inicia tot un moviment que són l'efecte crisàlide. És com els nens, d'alguna manera, també saben parlar, també saben cridar, també saben demanar amb veu ben alta què és el que volen i converteixen Barcelona en una altra cosa. I molt important, que he parlat molt a les escoles que he visitat, és que al final la Palmira, que és la generadora de tota la història dels crisàlides, al final no vol cap mena de protagonista. Avui en dia, que tothom vol ser protagonista, ella cedeix la paraula a una amiga que parla molt bé però que és molt tímida i que s'ha de posar ella davant de les càmeres i explicar què és el que ha passat. Bé, els que heu llegit el llibre ja ho sabeu i els que no, doncs us quedeu una mica amb l'incògnita. Avui en dia que tot va molt de pressa i que llegir vol dir fer una pausa i avui el nostre amic Màrius Serra ens ha embolicat fent un repte als nens mentre nosaltres estem parlant. Ara els pobres estan dissociats i no saben què han de fer, o sigui que la culpa és teva. En aquest món dic que tot va tan ràpid, que tot és imparable. Llegir és fer una pausa, llegir és anar una mica contracorrent. Llegir costa, perquè vol dir concentració, perquè vol dir esforç, però un cop heu aconseguit atrapar el plaer de la lectura, que és com una mena de virus que t'entra dintre i que ja no et deixa durant tota la vida, aleshores llegir es converteix en un gran plaer. Llegir o veure un llibre amb imatges és viure moltes vides i, per tant, és veure la vida des de molts diferents punts de vista. I això fa créixer una cosa fonamental que avui en dia sembla que s'hagi desaparegut i que vosaltres, nova generació, ho tindreu molt clar, penso, és el pensament crític. Tenir la vostra veu, tenir el vostre pensament, el vostre, no el que us diu aquest, l'altre, sinó el de més enllà, el vostre, que el podeu treure de llegir moltes coses diverses sobre el mateix tema i llavors saps què és el cas de creure, pensar o el fet en si. Bé, i vivim en un país que hi ha molt bons escriptors, ja us he dit, i grans editors, i això és un regal
importantíssims, i ara que ve l'estiu, és que m'han dit que havia de fer només 3 minuts, estic mirant el rellotge tota l'estona, doncs ara que ve l'estiu penso que els dies s'allarguen, que tenen molt de temps per jugar, per viure, per fer 1000 coses, per anar a casals d'estiu, per empipar els pares i els germans. Hi haurà una estoneta també per capbussar-vos dins del món dels llibres i viure totes aquestes vides, perquè, nois, jo que ja soc gran, de vida va ser molt de pressa. I llegint vius tantes coses que és magnífic, que sembla que hagis viscut milers de vides. Bé, fins sempre i continueu llegint, que és un tresor que us emportareu per tota la vida. I res més. Espero que no hàgiu fet l'atrapa llibre. Màrius. Moltes gràcies, Gisela. Ella diu que és una persona gran, però no és veritat. És una gran persona, que és diferent. És una qüestió d'on es posa l'adjectiu. Certament, llegir, i estic plenament d'acord en les intervencions de tots tres, de tots quatre, amb la imprescindible participació de la traductora, és una activitat que no requereix interrupcions, que és veritat que és un parèntesi. Avui som aquí, alguns us veig que us esteu ventant, que teniu calor, els altres esteu més tranquil·lets. És una situació, diguem, col·lectiva. Llegir és un fet individual, és un dels àmbits de llibertat màxima que mai podreu tenir, xiquetes i xiquets que m'escolteu, i noies i nois, per tant, val molt la pena. Ara és el moment de dir-vos que és veritat, jo aquí, sense cap voluntat de boicotejar els parlaments, però us he fet dissociar i us he fet com si estiguéssiu a les xarxes socials, que esteu mirant més d'una cosa alhora, i he de dir-vos que tenim un empat al capdavant de tot, ara ja no en podeu enviar més. Enhorabona a tots els grups que us heu inventat paraules, la inventiva sempre està bé. Per exemple, aquest neologisme que heu posat tots, aparta llibres, com dient, mira, atrapa llibres, doncs aparta llibres, tot està molt bé, però ja us he dit que havia d'entrar al diccionari, amb les 13 lletres havia de tenir entrada. Algú ha arribat a intentar posar totes les lletres i posar llibretarata, en fi, no, la creativitat dona, jo m'ho apunto tot això perquè això donarà de sí, però no és vàlida. El màxim que heu trobat, i heu estat uns quants, que ara us explicaré com ho resoldrem i serà molt fàcil i indolor, diguem, és de 11 lletres, 11 de 13. Hi ha hagut gent, hi ha hagut grups que han posat hi ha gent cridant ara per aquí, no, tranquils, que encara no ha guanyat ningú, Hi ha hagut gent que ha posat respatllarà, com si el respatller pogués formar un verb. No, les paraules correctament formades que us permeten arribar a 11 lletres serien alliberaràs, treballaràs i espatlleria. Òbviament hi ha paraules molt boniques com ara llibretera, però no tenen 11 lletres. Això vol dir que ara, atenció, els 5 grups que jo diré ara, i només aquests 5 grups, tindran, i per no fer aquí una contaminació acústica excessiva, ho fareu pel xat, i així podrà quedar constància del primer que ha respost, hauran de resoldre un enigma, hauran de resoldre el primer que resolgui un enigma d'aquests 5 grups. Els 5 grups que heu enviat paraules de 11 lletres, diguem, correctament formades, alliberaràs, treballaràs i espatlleria, són el primer d'ESO dels Arcs. Primer d'ESO dels Arcs, l'Institut Josep Vallverdú, Gravi de primària, l'Institut Fontaneles i el 6è de l'escola Els Dracs. Per tant, els Arcs, els Dracs, Fontaneles, Gravi i Vallverdú. Aquests 5, i només aquests 5, perquè com que quedarà aquí consignat, encara que ho resoleu els altres no valdrà, el primer que escrigui en el xat la resposta a aquest enigma que ara mateix llegiré serà qui s'emportarà el bloc, o sigui, el grup de tots aquests llibres, que són magnífics tant els finalistes com els guanyadors. L'enigma és: les qualificacions que poden ser musicals, de 5 lletres. Les qualificacions que poden ser musicals. 5 lletres. Tic-tac, tic-tac. No em direu que... Els Arcs. Notes. Els Arcs ha estat el primer. Això ha estat un arribar i moldre, un pim-pam. Enhorabona, un aplaudiment silenciós per primer d'ESO dels Arcs, que s'emporten aquestes grans lectures amb tots els finalistes.
Baixem una mica revolucions. Enhorabona a tots els que us heu inventat paraules. Hola, Màrius. Ens ha arribat de tot. Sí? Una cosa. Hola, Marc. Ja sabem que una bona història sempre té moments d'intriga i així. I ha passat una cosa. Què ha passat? Que és que hem rebut pel xat privat també una resposta al mateix moment. Oi? Tenim aquí la Nati. Us ho ha fet clar, jo estava veient per aquí. Val, doncs llavors què feu? Sigueu generosos i doneu 2 premis, no? Sí, l'Institut Josep Vallverdú també, ho ha enviat a la vegada i després... Mira com salten, ara estan votant tots, els veig, hi ha com un caliu. A més, l'Institut Josep Vallverdú és de Lleida? Pregunto. És de Lleida. Sí, sembla que fan que sí, no? Molt bé. Doncs estic... Espera't, que si no ara connecten... Ara ens ho confirmen. Hola, Vallverdú. De les Borges Blanques, diuen, sí. De les Borges Blanques. Llavors, tranquil, perquè estic convençut que ara mateix la temperatura a les Borges Blanques és d'una calidesa extraordinària. Vol dir que hi ha com un... En fi, que estan bé, que hi ha bon caliu, hi ha bon caliu. Enhorabona a tots. La llengua i la literatura mai no té guanyadors i perdedors. Aquí l'única competència que ens convé és la competència lingüística. Aquesta sí que és la competència bona, però òbviament sempre té aquest punt de repte i els reptes són bons perquè ens mouen i ens fan anar més enllà. Per tant, enhorabona, tanquem aquesta primera part. Moltes gràcies a tots els participants i sobretot enhorabona a les autores i autor guanyadors d'aquests premis Atrapallibres. Passem a la segona d'aquesta fase que, òbviament, pugem la franja d'edat i passem al Premi Protagonista Jove. Abans d'entrar a valorar tots els llibres, reproduirem, ara ja no us he de donar instruccions perquè ja sabeu com va, tornarem a fer un altre repte. Els que ara amb l'Atrapallibres no heu aconseguit arribar-hi, tornarem a reproduir el mateix mecanisme, però aquesta vegada heu de trobar la paraula més llarga que tingui entrada al diccionari, per tant que estigui correctament formada, amb les 12 lletres de protagonista. No afegim jove, que seria massa llarg. Protagonista. Això té 12 lletres, ja sabeu com va, heu de formar-les, podeu inventar tant com vulgueu, però només podrem validar les que tinguin entrada al diccionari. Dit això, passem i per tant ja podeu enviar sempre pel privat, i ara la qüestió si cal fer desempat ja ho tindrem en compte també, i tenim el Marc que ha estat atent a això. Ara mateix passem a revisar totes les obres finalistes del Premi Protagonista Jove. Comencem, doncs, amb la categoria de 13 a 14 anys. Aquí tenim aquestes 3 obres que llegirem per l'ordre del títol, en aquest cas. Per tant, primer llegim la L de La guerra dels botons, d'Avi, en traducció de David Nello. Això ho publica Bambú. Segons l'ordre alfabètic, l'altre llibre és Magus, el mag, de Jesús Cortés, que ho edita Bromera. I el tercer, segons aquest ordre alfabètic, és Thornhill, de Pam Smythe, en traducció de la Marina Espasa, i això ho edita Blackie Books. Anem a veure com han anat les votacions en aquest cas, a veure si ha estat per molt o per poc. Home, Déu-n'hi-do, entre primer i segon la cosa ha anat també d'una vintena de vots, concretament de 23, i per tant la cosa ha estat renyida, ha estat competida. Continuem amb la categoria, amb els finalistes de la categoria de 15 i 16 anys. En aquest cas, les 3 obres candidates les llegiré segons l'ordre alfabètic dels cognoms dels autors. Per tant, comencem per Benjamin Alire Sáenz, autor d'Aristòtil i Dante descobreixen els secrets de l'univers. En aquest cas, parlem d'una traducció de Maria Climent per l'editorial L'Altra Tribu. L'Altra editorial en la seva versió juvenil, infantil i juvenil. Després, segons ordre alfabètic d'autors, De Vigan,
Delfín de Vigan, Les lleialtats, en traducció de Jordi Martín Lloret, editada pel grup 62, i també John Wyndham en El dia dels trífids, traduït per Ramon Folch i Camarasa, també editat, en aquest cas, per l'altra tribu. Anem a veure la votació com ha estat aquí. Ha estat clara, ha estat competida, ha estat renyida. Aquí ha estat clara. Sembla que us heu posat d'acord i que és una de les característiques clàssiques de la gent de 15 a 16 anys, que us poseu d'acord molt fàcilment, com sap tothom, sobretot els vostres mestres. I, per tant, aquí no hi ha hagut una gran competició per veure quina era la guanyadora. Tornem a la situació del caos ambiental acústic. Anem a veure els sobres, diguem, aquests sobres dels quals a dins han sortit uns guanyadors i que teníeu molt sense informació. Quin grup, quina escola, quin centre tenia el sobre de la categoria de 13 a 14 anys del Premi 25è Protagonista Jove? Algú? Va, que em poso en mode telefonista. Va, a on connecto? Hola. S'acosta, veig una samarreta taronja que s'acosta a la càmera. Hola. Hola. Qui sou? Qui sou? Des d'on parleu? Institut del Padró de l'Escala. Molt bé, de l'Escala, fantàstic. Bona temperatura a l'Escala? Molta calor. Molta calor. No em diguis! Però teniu el mar a prop, eh? En fi, no entrarem en tema. Ja podeu dir el nom dels lectors i farem un compte enrere per veure qui ha guanyat. Que no tenim... No tenim res. No tenim res escrit. No teniu res escrit? No. No teniu res escrit. És un enigma, és un enigma. No. No tenim res escrit. Digue-li que s'obrim aquest. Hem d'obrir aquest? El de 15. És de 15 i 16 anys. De 15 i 16? No, de moment estem en 13 i 14, no? El 13 i 14 és en blanc. En 13 i 14 és en blanc? A veure, organització. Tenim veiem per aquí una finestreta amb un noi i una noia que estan cridant i aixecant les mans, però no se senten, no ho sentim. Tenim una finestreta. Institut Mollerussa, oi? Mollerussa 4, us veiem. Mollerussa, Mon Amour, on sou? Mollerussa. Però no ens sentim, eh? Em sembla que no funciona. A veure... Ara, jo els veig a tots dos, però no... Sí, us veig amb unes mascaretes negres. Ara! Hola, bones. Com us dieu? Jo em dic Iria. Jo, Biel. Iria i Biel, de l'Institut de Mollerussa. Podeu llegir-nos, si us plau, quina és l'obra guanyadora a la de 3, 2, 1... La guerra dels botons. La guerra dels botons. Tenim aplaudiment. Molt bé, ja han tancat el micro. Molt bé. Quins reflexos, eh? D'això es tracta. Tenim, doncs, ja un dels dos guanyadors, que és La guerra dels botons, d'Avi, en la traducció del David Nelo. Li donarem la paraula després, però ara hauríem de passar, crec que a l'Escala, però a l'Escala què passava? Que tenia un sobre en blanc i un de 15 a 16, o com va això? Hola, Escala. Sí, correcte. Molt bé. I el de 15 a 16, heu trobat res a dins? Encara no l'he obert. Doncs obriu-lo. Obriu-lo davant de la càmera, que ho veiem tots, com s'obre. Això, vinga. Quina delicadesa obrint el sobre. A veure, com us dieu, escalencs i escalenca? Com us dieu? Som de Canovelles. A veure, ara mateix sento com si estigués, diguem, en òrbita, eh? Vull dir que, a veure, intentem acostar-nos al micròfon. No hi ha res. No hi ha res! Inquietant. Marc, què està passant? No hi ha res, però també veig de nou una altra finestreta que té un número estrany, que no hem pogut canviar el nom. Som nosaltres. Ara. Som nosaltres des de Canovelles. L'Escala, vosaltres éreu l'espoiler, era una mica
diguem, el punt, no, com en deia allò Hitchcock? El MacGuffin. Éreu el MacGuffin per... Semblava que tot anava cap a l'escala. No, anem cap a Canovelles. Canovelles, bon dia. Com us dieu i qui guanya? Bon dia. Són el Ferran i l'Abril. Ferran i Abril, molt bé. I ara llegiu, a la de 3, llegiu qui és el guanyador de la categoria de 15 a 16 anys de protagonista jove. 3, 2, 1, ja! Aristòtil i Dante descobreixen els secrets de l'univers. Us ha tocat el títol més curt. Enhorabona, un aplaudiment. Moltes gràcies, Abril. Moltes gràcies, Canovelles. I gràcies a l'escala també, que feu una mica d'enveja que teniu el mar a prop. No hi ha de res dins del sobre, però potser esteu fent el repte de la paraula. Ui, ara jo aquí tindré una feina de jutge tremendo. Bé, moltíssimes gràcies. Reproduïm amb pausa, amb més tranquil·litat i donant la veu, reproduïm els guanyadors. Aquí tenim La guerra dels botons, d'Avi, en traducció de David Nelo, i això editat per Bambú, és la guanyadora en la categoria de 13 a 14 i en la categoria de 15 a 16 les vostres votacions ha estat, com veieu, d'una manera molt inapel·lable per Aristòtil i Dante descobreixen els secrets de l'univers de Benjamín Alire Sáenz en traducció de Maria Climent per l'altra tribu. D'entrada, vull donar la paraula als representants, diguem, en aquest cas tan importants com el traductor i l'editor de l'obra guanyadora de la categoria de 13 i 14 anys. Si us plau, David Nelo i Ivan Barreto, editor de Bambú. Teniu la paraula. Sí, David, hola, se'm sent? Bon dia. Sí, et sentim, Ivan. Perfecte. Doncs, bueno, jo començaré agraint en nom de l'editorial de Bambú, d'Editorial Casals. Us agraeixo per aquest premi en aquests temps difícils, on costa una mica més organitzar-se, potser, però ja veiem que amb tota la gent que està aquí és com una festa i dona molta alegria. I m'agradaria començar donant-vos les gràcies primer de tot al CliffCat per l'estupenda labor que desenvolupeu, a tots i totes els que heu estat part de l'organització de les activitats, sobretot al Marc Alabart i a la Júlia Baena, que han estat també amb nosaltres, a tots els docents i bibliotecaris que any rere any participeu, moltíssimes gràcies, als joves lectors que han participat, votat i opinat. Ens agrada moltíssim saber que compartiu amb passió el que llegiu, és veritat. I al David, que ara li passaré també la paraula, per la seva excel·lent traducció i per haver participat també de les activitats d'aquest premi. I també m'agradaria molt especialment transmetre l'agraïment de l'autor, que no ha pogut estar aquí present, l'Avi, transmetre també el seu agraïment. Estem molt contents de rebre aquest premi perquè creiem que aquest llibre pot moure molts lectors i lectores. Moltes gràcies, David. Hola. Gràcies, Ivan. David, endavant. Em sentiu? Sí, perfecte. Perfecte. Bé, jo, en tant que traductor, estic molt content que hagi guanyat aquest llibre perquè em sembla que és un original que és excel·lent, és un llibre que té molta xitxa. I també voldria esmentar el fet que quan el van contractar o d'això, l'editor en aquell moment era el Jordi Martín, que és per aquí, i jo crec que va ser una elecció bastant valenta, si voleu, perquè és un llibre que no és fàcil. Té alguns aspectes, a mi em recorden El senyor de les mosques, de William Golding, perquè és aquesta cosa de la canalla, en aquest cas tots nois, tots uns xiquets, que en una situació de guerra se'ls imbala cosa de les mans, se'ls imbala la situació de les mans i s'arriba a extrems propis d'una situació difícil. Llavors, a mi em sembla que això és interessant, i és interessant perquè podem establir nosaltres els paral·lelismes, i això és de la Primera Guerra Mundial, del 14, però jo crec que hi ha coses que es poden establir i que es repeteixen. Per tant, em sembla que és un llibre que val molt la pena. L'altra cosa que també voldria dir és que tot el concurs, tot això, jo em sembla que és excel·lent pel fet que
sovint, sobretot ja a unes certes edats adolescents, sembla que la qüestió de llegir sigui com els primers cristians a les catacumbes, no? Que llavors tu vas a un institut i diuen hòstia, al tal li agrada llegir, però com si fos un allò marginal total, no? I llavors aquestes mogudes que hi ha molta gent que hi participa, hi ha una certa excitació, hi ha aquella cosa que per mi és tan genuïna d'activitats, de la mateixa manera que la gent, jo què sé, flipa amb certes sèries i comenta i això, doncs també, que hi hagi aquest engrescament amb els llibres, a mi em sembla que és essencial i és una cosa que, com deia el Màrius molt bé, la lectura és un acte individual i de llibertat individual, però és veritat que a l'hora de compartir em sembla que és interessant que la gent s'engresquin uns als altres i que no quedi com una cosa, això, una mica marginal o del raret que li agrada llegir, no? Dues cosetes més. Aquesta estava, si ho he entès bé, de la categoria dels 13 als 15. És això, Màrius? Era dels 13 als 15? 13 a 14, dius. 13 a 14. Que em sembla bé, però em sembla que qualsevol lector una mica, amb un cert múscul lector, un lector una mica canyós, de 10, 11 i 12 el pot llegir perfectament, perquè justament em sembla que els protagonistes són d'aquestes edats, són potser una mica més joves, no? I l'altra curiositat és que per aquesta cosa de les llengües, ara escoltava la Esselin, que ha guanyat i em flipava com parlava, i aquestes coses que l'autor que té la desgràcia per nosaltres de dir-se avi, no? Que llavors això és una cosa que ens despista molt, perquè diu, qui ho ha escrit això? Diu, no, ho ha escrit l'avi. I això és una cosa que és molt curiosa i que, bueno, que als Estats Units no ha de fer cap gràcia perquè diuen, sí, he's avi, no? Però a nosaltres ens sembla que és una cosa que és com un factor que és molt curiós, no? Però res més, no m'allargo més, doncs moltíssimes gràcies i endavant amb aquestes iniciatives. Bé, moltes gràcies, Ivan, moltes gràcies, David. Enhorabona per la part que us toca, que és central per la transmissió d'una xarxa global que sempre ha estat la literatura, ara que es parla tant de xarxes, realment els lectors, traductors i tot el sector són una xarxa molt important. Bé, passem a la categoria sènior, podríem dir, és a dir, els més grans de tota aquesta categoria en el que el CLICCAT, que m'encanta, insisteixo, em veig fent CLICCAT, saps? Doncs posa. És la categoria de 15 a 16 anys. Com heu vist, l'obra més votada indiscutiblement ha estat Aristòtil i Dante descobreixen els secrets de l'univers i tenim amb nosaltres les seves editores de l'altra tribu, Eugènia Broggi i Marina Llompart. Eugènia, Marina, com vulgueu. Hola, hola. Hola, Eugènia. Què tal? Bé, també volia començar agraint a tots els que heu fet possible aquest premi, al CLICCAT, als mestres, als bibliotecaris, a tots els nois i noies que heu votat. Per nosaltres és un premi molt important. La nostra editorial tot just acaba de començar, o sigui, tot just té 2 anys. I, per tant, és un honor que tant d'hora ja haver guanyat un premi que per nosaltres és tan important. I és important perquè qui vota i qui decideix aquest premi són els lectors, no? No hi ha jurats d'aquests de gent sàvia i saberuda que escullen llibres, sinó que qui vota realment són els lectors, que això és el premi més gran que podem tenir. Per mi s'assembla una mica també el Premi Llibreter, que també va rebre Aristòtil i Dante, i és un estil de premi que realment apreciem molt. En qualsevol cas, moltíssimes gràcies a tots els que ho feu possible. Vam demanar a l'autor que es connectés per parlar amb vosaltres, però ell viu a Texas i està dormint ara mateix, per tant no es pot connectar, però sí que ens ha demanat que us fem arribar un agraïment també molt fort i també ens ha demanat que us donem una notícia que és bastant, que per tots els que haureu votat a favor d'aquest llibre serà una notícia boníssima, que és que arriba la segona part d'Aristòtil i Dante. I la publicarem ja l'acabada i la publicarem segurament a la tardor o a principis de l'any que ve i es titula Aristòtil i Dante es llancen a les aigües del món. Per tant, jo crec que és una bona notícia celebrar aquest premi també amb la notícia d'aquesta segona part d'Aristòtil i Dante. Gràcies a tots, moltíssimes gràcies a tothom, gràcies a la Marina Llompart, que no la veig però està per aquí i que també ha sigut una part importantíssima
la difusió i de la creació d'aquest llibre, i a la Maria Climent, que em va ser la traductora. Gràcies a vosaltres i a tu també, Màrius. Gràcies, Eugènia. No sé si la Marina vol dir alguna cosa, també? Tranquils, queda ja tot inclòs amb el que ha dit l'Eugènia, però en qualsevol cas, moltíssimes gràcies a tots. Moltes gràcies, Eugènia, Marina. Gràcies, doncs, als que ens permeten fer aquesta línia de continuïtat i amb aquestes bones notícies que els llibres que agraden, diguem, encara porten cua. Bé, tanquem aquesta segona part i, per tant, també la part de lliurament o d'agraïment dels premis. Ens toca veure com ho heu fet aquesta vegada tots els grups per trobar la paraula més llarga amb les lletres de protagonista. He de dir-vos que, bé, han sortit paraules notables, 4 comentaris. Està molt bé, Escola Abirka, que poseu antagonista, que és justament el seu antònim. Però, clar, no comparteixen lletres. Antagonista només seria agonista. Diguem, la resta, l'anta aquest, no va amb la prota. D'altra banda, hi ha paraules notables. L'Escola Vallverdú posa agonia. Es confirma que fa molta calor ara mateix a les Borges Blanques. També escoles com l'Agravi, el 6è de Kilimanjaro d'Agravi i l'Escola de Sesmont d'Oló posen pròstata. És una paraula que es pot formar en protagonista, és una mica inquietant, en tot cas, i han anat venint paraules precioses, per exemple, sang traït, gratinats, paraules precioses fins a 9, però heu arribat al límit de 10. I ara mateix, amb la paraula que ha aconseguit les 10 lletres, només hi ha 2 escoles que l'hagin enviada, que són les que hauran de respondre pel xat obert o privat, però en tot cas millor l'obert, que ho veiem tots i així el Marc no pateix per si ho ha enviat un abans. Us sembla bé? Doncs al xat obert, les escoles que ara us jugareu sou la Vallverdú, novament, i la Serreta. Vosaltres heu enviat la paraula de 10 lletres opositaran. N'hi ha hagut uns quants que m'han enviat opositarà, però opositaran té una lletra més i és aquesta N que també funciona. Per tant, escoles de Vallverdú i la Serreta, ara us jugueu a aquest enigma, que és un enigma dels que faig infantils i que intentarem que sigui una mica més difícil. El primer que respon a aquest enigma. L'instrument musical que tots portem al mòbil, de 7 lletres. L'instrument musical que tots portem al mòbil, 7 lletres. El Vallverdú diu teclat. No, teclat té 6 lletres. No, Vallverdú, podeu rebotar. És el primer que ho endevini, Serreta, Vallverdú, Serreta. I ara hi haurà algú que ho estarà sabent i dirà, oi, jo no sé si obrirem. Aixeca la mà, Lluís Sandrera. Vols dir que pots participar, tu, Lluís? No, tu ja... Els llibres... Teclat telèfon. No, és un instrument musical i tots el portem al mòbil, tots. De 7 lletres. Qui? Bateria! Bateria, en efecte! Ha tornat a ser primer a l'Institut Josep Vallverdú. Bateria. La bateria és un d'aquells instruments musicals que els veïns aprecien moltíssim quan algú el rep a casa seva i comença a aprendre'n. I tots portem una bateria al mòbil. Enhorabona, doncs, moltes gràcies a tots per fer-vos anar les neurones també amb les lletres. La literatura es fa amb paraules, la matèria primera és el llenguatge és el que ens permet tenir una capacitat crítica de pensament, de narració, de sensibilitat poètica, és el que hi ha al darrere de tots aquests llibres, tant els premiats com els finalistes, com tots els que podreu llegir. Vull recordar, en nom de l'organització, que la iniciativa Qui hi ha darrere els llibres us convida a tots els grups a mirar els vídeos. Els teniu en el canal de YouTube del ClickCat. Són aquests vídeos
que alguns dels implicats directament, veig cares que ara ens acaben de saludar, com l'Eugènia, com el David, però veig també el Jaume Sobirana com a traductor, editors. Aquí teniu la capacitat de veure tot el que hi ha al darrere dels llibres, que sovint són moltíssimes coses, molta gent, i tenen una capacitat d'arribar-nos un per un a l'interior de manera ben intensa. Aquesta és la força màxima de la lectura i de la literatura. Ningú no ho pot fer per vosaltres. No hi ha ningú que pugui recórrer el camí que vosaltres recorrereu llegint els llibres. Sense més dilació, doncs, donaré la paraula a... Bé, ja us podeu inscriure per a la nova edició, això és un missatge en aquest moment, perquè justament ara donaré la paraula a les persones que ens parlaran dels nous finalistes, diguem, de les noves candidates a l'edició vinent i també de les dates que heu de tenir presents. Per tant, tenim l'Agustí Lleida, mestre especialista en literatura infantil i juvenil i representant de la comissió d'experts del Premi Atrapa Llibres, i després us parlarà la Júlia Baena, que és la bibliotecària especialitzada en literatura juvenil, que és membre de la comissió d'experts, en aquest cas del Premi Protagonista Jove. Ells us parlaran de ja els candidats de l'edició següent, perquè això és com les bones festes majors. No s'acaba la festa major, comença la següent. Per tant, té la paraula l'Agustí Lleida. Endavant, Agustí. Hola. Hola, bon dia, joves. Bon dia. Em veieu? Sí, Agustí. Molt bé. Doncs bé, jo us presento la selecció del Premi Atrapa Llibres del curs 2021-22 per la categoria de 9 anys de cicle mitjà. Hem escollit aquests 3 llibres. Primer de tot, una novel·la esbojarrada de l'Oriol Canosa, amb il·lustracions d'Anna Aparicio, que es titula Hola, micos, i que bé, que quan llegiu ja m'explicareu qui són els micos. Un àlbum extraordinari, aquest de Salvador Comelles, és il·lustrat per en Cristian Inaraja, es diu justament Espècies extraordinàries, i on podreu apreciar això que tan bé sap fer en Màrius, que és jugar amb les paraules, i on podreu veure la força que tenen les lletres i, naturalment, la força que té la imaginació. El tercer llibre és aquest que es diu Aquest robot soc jo, un àlbum il·lustrat propi al còmic del japonès Yoshitaka Shinsuke. Esclar que si aquest robot soc jo, llavors ens podríem preguntar, i llavors jo qui soc? Bé, continuem. Categoria 10 anys. Aquí trobem 2 novel·les i un llibre de poesia. Les novel·les. Per una banda, de Jefferson. Això és d'un escriptor francès, Jean-Claude Morleva. Hi ha qui diu que és una faula i hi ha qui ha arribat a dir que és una novel·la vegana. Està bé això, Ara ja tindrem novel·les i tot veganes. L'altra novel·la és aquesta, que és La Pipi calces llargues, és escrita per l'escriptora noruega Astrid Lindgren, i és una aventura amb tanta naturalitat i tanta actualitat que quan us diguin que això ja és un clàssic, que es va escriure el 1945, jo crec que no us ho creureu. Bé, el tercer en discòrdia és aquest llibre de poemes d'en Pep Molís, que també ha tornat a il·lustrar, o també ha il·lustrat en Cristian Inaraja, que es diu Tocar el cel amb els dits, i que ens planteja una cosa ben interessant. Es pot tocar el cel amb els dits o això només és una frase feta? Continuem i anem a la categoria d'11 anys. Aquí una selecció ben especial. Fixeu-vos aquest primer que es diu Capgirat i que és un àlbum il·lustrat de l'Alba Dalmau i la Cinta Vidal. Ja veieu que per mirar-vos-lo haureu de girar el cap, però esclar, girar és el mateix que girar el cap o necessitarem girar el cap. L'altre llibre, Som Tempesta, també és un llibre d'aquests que costa una mica de qualificar. És un llibre de relats històrics, certament, però fixeu-vos que porta aquest subtítol tan interessant de històries col·lectives que han canviat el món. Les il·lustracions són molt creatives, l'ha escrit l'escriptora sarda Miquel Múrgia, i ens planteja quina és la nostra força
com a humanitat, com a col·lectiu, i aquí ens planteja que som tempesta. L'últim llibre d'aquesta categoria d'11-12 anys és Sense filtres, una novel·la impactant de la Maria Carme Roca, que us parla d'aquest canvi de vida tan important que passa quan es comença a anar a l'institut. Bé, i fins aquí la tria d'aquest nou Atrapallibres. Gràcies. Hola, bon dia a tothom. Bé, començarem parlant de La noia ocell, escrit per Sandy Stark McGinnis, amb traducció de Xavier Pàmies, edita a Blackie Books. Parlem d'una història realista d'aquelles boniques, precioses, amb una protagonista òrfana que us resultarà entranyable, que no acaba de trobar el seu lloc. L'anireu coneixent a poc i sense cap dubte us enamorareu sense remei. Després parlarem d'Ella, de la Núria Prades, edita a Bambú. Parlem en aquest cas d'una història d'assassinats, plena de misteris, secrets, sospites, i us asseguro que no podreu parar de llegir-la. Seguim amb el famosíssim catàleg de Walker and Dawn, de Davide Morosinotto, amb traducció de Carles Biosca, en aquest cas edita a Viena. Parlem de l'any 1900, sud dels Estats Units, 4 amics que volen comprar un revòlver mitjançant un catàleg. En aquella època ja hi havia catàlegs, el famosíssim catàleg Walker and Dawn, però no reben el revòlver, sinó que reben una altra cosa i aquí comença l'aventura. Una història que us enganxarà seguríssim, amb molta acció i molta aventura. Seguim amb les següents categories. Ara, La llum de les fondàries, de Frances Hardinge, amb traducció també de Xavier Pàmies, edita a Bambú. Ens explica la història a 2 amics, en Hart i en Gel, que sobreviuen com poden als carrers de l'illa de Redama. I tot canvia quan troben un objecte submergit, un objecte que té molt de poder. Sembla que tothom els perseguirà per intentar aconseguir-lo. I la pregunta que ens fem és si podran sobreviure a aquesta persecució. Seguim amb Nascuts per ser breus, de Toni Mata, edita a La Galera. Novel·la distòpica, que com gairebé totes les novel·les distòpiques pinten un futur ben negre. En aquest cas ens trobem amb 2 mons, el dels rics i els dels pobres, on sorgeixen veus rebels que volen intentar canviar les coses i trencar un sistema pervers. No sabem si podran canviar el món, esperem que sí. I acabem amb Espais interiors, d'Eileen Nilsson, amb traducció de Meritxell Salvany, edita a Pagès. Els relats breus també són per joves. En aquest cas parlem de 8 relats breus, amb protagonistes adolescents, que ens mostren retalls de les seves vides quan alguna cosa s'esquinça. Històries sobre relacions humanes, tensions entre amics, amor, lleialtat, amistat, alegries, en resum, històries amb les que tothom se sentirà identificat. Doncs moltíssimes gràcies, Júlia. Gràcies, Agustí, també. Anem ja cap a la recta final, anem a la cloenda. Les paraules de cloenda serà un parlament del senyor Miquel Curanta, director de l'Institut Català de les Empreses Culturals de la Generalitat de Catalunya. És una entitat que dona suport als premis i a les principals accions que emprèn el Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil. Per tant, Miquel Curanta té la paraula. Bon dia a totes i a tots. Donem suport als premis, però donem suport a tot allò que tingui a veure amb l'hàbit de llegir, amb la necessitat, amb el foment de la lectura. Suposo que ho sabeu, però gairebé totes aquelles coses que feu al llarg del vostre dia tenen a veure o tenen un origen en la literatura, en les lletres, les sèries que veieu a Netflix, a Disney, a Amazon, a HBO, totes elles parteixen d'idees que abans han passat per llibres, per contes, per còmics, i per això, per moltes més coses, però per això, avui, per vosaltres, és molt important que tingueu clar d'on venen totes aquelles coses que veieu en aquesta petita pantalla que feu servir molt sovint. El repte i les ganes que tenim és que dediqueu molt temps a llegir, o com a mínim tant temps a llegir llibres com el que molts de vosaltres podeu utilitzar amb una pantalla al davant, i això ens faria molt feliços a tots plegats.
Per la nostra banda, no tenim massa cosa més a dir. Donem, com deia Màrius, donem suport als premis, però perquè ens els creiem, donem suport a aquest Consell del Llibre Infantil i Juvenil, a qui li agraïm a més la feina, al Consell, a en Lluís i també a la Marta amb tota la feina i tot l'equip, vaja, amb tota la feina que feu. I res, no vull allargar-me més, només donar-vos les gràcies per participar-hi, animar-vos a seguir participant en iniciatives com aquesta i sobretot, que quan hi participeu tingui sentit perquè abans us heu llegit tots aquests llibres que, com deia, més tard o més d'hora acabareu veient en una pantalla. Això que diuen que llegir us fa més lliures, doncs sí, és veritat, us fa més lliures, us fa més creatius i també us diverteix, us entreté i us fa descobrir moltes coses. No cal que us ho digui perquè ja ho sabeu. Per tant, moltes gràcies per ser-hi, per participar-hi i que us vagi molt bé. Moltes gràcies, Miquel. Durant un moment he pensat que t'aixecaries i assaltaries el piano que tenies al darrere i faries un final musical. Encara no m'hi atreveixo, això, encara no m'hi atreveixo. En públic no. Moltíssimes gràcies. Bé, acabem. Primer de tot, heu de saber que aquests premis físicament seran lliurats en el marc de la Setmana del Llibre Català que se celebra el mes de setembre. Felicitem, òbviament, com no pot ser de cap altra manera, a tots els guardonats, a tots els que heu sentit, també als candidats escollits per a la propera edició, que seran els finalistes que haureu de votar, i especialment agrair-vos a tots vosaltres que heu seguit amb atenció i amb calidesa aquest acte, també que heu barrinat i heu fet anar les neurones per participar-hi. Gràcies a les institucions que donen suport a aquesta iniciativa, a l'Ajuntament de Barcelona i a la Generalitat de Catalunya, i especialment a tots els joves, lectors, xiquets, xiquetes, infants, infantes, al·lotes, nins, nines, nenes, en fi, a la jovenalla, al futur. Esperem retrobar-vos a tots en l'acte de lliurament dels guardons a la Setmana del Llibre en Català i ja no serà darrere una pantalla, serà en 3D, és a dir, que podrem veure'ns en el món real, el món volumètric. Que tingueu un molt bon estiu, llegiu molt i expliqueu. Moltes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies. Ha estat un acte preciós. Gràcies.